El tancament de les instal·lacions esportives i l'aturada dels entrenaments dels esports federats van parar el dia a dia dels clubs, però allà on hi ha passió sempre sorgeix una iniciativa. És el cas dels entrenaments a l'aire lliure d'hoquei patins i de patinatge artístic. El projecte està impulsat per l'empresa Hockey Stars, amb Arnau Moragues i Judit Font com a entrenadors. Vaig pensar que seria una bona iniciativa el fet de poder entrenar amb un grup reduït, ja sigui individual o per parelles. A partir d'aquí, doncs, això sorgeix d'una necessitat de no tenir esport tant en hockey com en patinatge artístic. Aquesta primera setmana que hem començat el projecte hem tingut ja 7 entrenaments, vol dir que més de 7 persones han confiat en nosaltres per fer aquests entrenaments específics. I la idea és continuar. Els entrenaments són de tècnica individual, tot i que la preparació física també hi està present. Una de les característiques d'aquestes sessions és el treball específic de la part cognitiva. Els participants valoren molt positivament aquesta idea, ja que poden continuar treballant els aspectes del joc, sigui quina sigui la situació del moment. I bé, és el segon cop que venim i molt bé, el primer ens ho vam passar bé i aquí estem un altre cop. Crec que és una molt bona iniciativa de l'Arnau. I bueno, venim aquí per no perdre la forma física i per seguir treballant cada dia. La reobertura dels equipaments esportius i la tornada als entrenaments dels jugadors federats no significarà el final d'aquests entrenaments.